este auditori, a este hall de l'Auditori de l'Eliana, i baixeu per les escales i mireu la placa del Juli, se'n recordeu d'ell, però vull que se'n recordeu amb molta alegria i amb molta força. El llegat del Juli està així present, sou tots vosaltres, i per tant, molta alegria, com he dit abans, i un somriure molt gran, perquè així tindrem el testimoni per sempre del mestre i amic Juli Hurtado. Moltes gràcies. Yo volia dir que esta placa és un homenatge a la música, al cant, a la solidaritat i a la pau. Gràcies, Juli, per això, per totes aquestes coses. Re, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, la, si, mi, fa,